L'Ajuntament del Mercadal ja ha obert al públic una oficina per atendre els veïnats i els empresaris afectats per la Dana. Alguns damnificats ja hi han acudit per demanar informació o presentar documents, mentre al carrer segueixen les tasques de neteja i reconstrucció dels béns danyats. Bon dia, el Mercadal intenta recuperar la normalitat després de la torrentada del passat dijous. Els negocis del poble han reobert les portes i els carrers tornen a omplir-se de gent. Blai Barber. Bon dia. Sí, aquí a Mercadal, en aquesta oficina que s'ha establert a l'Ajuntament, durant tot el matí no han aturat de rebre visites. Molts veïns, comenten els tècnics, no tenien assegurances i ara intenten a través d'aquesta via rebre una compensació pels danys patits, tant en zones urbanes com també zones rústiques. Les platges de Sant Bou i de Cal Emporter són les que més han patit les conseqüències de la Dana. Aquestes continuen tancades al bany a l'espera del resultat de les analítiques d'aigua. Mentrestant, la bandera vermella indica que el bany està prohibit, però tot i així, alguns banyistes s'hi han ficat igualment. Els aeroports han recuperat la normalitat 5 dies després de l'inici de l'episodi de mal temps que va obligar a cancel·lar desenes de vols. Els passatgers afectats ja han pogut retornar a les seves destinacions d'origen i avui els aeròdroms operen sense incidents. La Guàrdia Civil investiga la troballa d'un recent nan mort a Calvià. El pare de la criatura va denunciar els fets ocorreguts en un domicili particular de Santa Ponça quan va veure que la mare amagava el cos. Ara s'està pendent del resultat de l'autòpsia per saber si l'infant ja va néixer mort. El sector dels serveis va incrementar la seva facturació a Balears un 4,6% el mes passat, el mes de juny, en relació al període, al mateix període de l'any anterior, en part sobretot pels negocis de l'hostaleria i la restauració. Els alts preus fixats a molts establiments d'Eivissa són motiu aquests dies de comentaris de clients que queden esglaiats i que se'n fan ressò a les xarxes socials. Molts residents critiquen que només es pensen al turista i que se senten excloses de bona part de l'oferta de restauració. Cada vegada tenim menys llocs on triar, que ens poden permetir. Digo, vas a cualquier bar, lo que sea, está todo muy caro. Y encima el sueldo no sube, estamos en los mismos sueldos. Y a veure, depèn dels llocs, ja no pots tornar. Tensió entre els taxistes de Palma i Calvià pels reiterats incompliments del conveni que permet fer feina indistintament als dos municipis. Al Manco hi ha obert 5 expedients per irregularitats comeses pels professionals. Demà està prevista una reunió entre els afectats per reconduir la situació i el Manco, una associació de taxistes, demana revocar aquest acord. Identificar i conèixer les plantes dels nostres espais naturals és ara més fàcil. Margalida Llebrés i Vicenç Sastre acaben de publicar el primer volum de l'àlbum de la Flora de les Balears. Aquesta primera entrega recull 63 espècies de plantes que fan flor i fruit i que habiten els hàbitats que podem trobar a les Balears. El presentador de la sèrie d'aquesta casa, Passejades, ha estat l'encarregat de donar vida a les il·lustracions. I aquesta és la meravella.